Aquest projecte consta d'un valor de 35.000 euros, ha estat anat a concurs i des del mes de juny doncs, ja està adjudicada amb una empresa de Lleida, la qual doncs, ara comença ja aquesta setmana doncs, a fer aquest projecte de la replantació. Són arbres, ja com podreu veure, d'un format ja doncs, elevat, doncs, són arbrets petits, perquè doncs, ja tinguin un creixement ràpid i puguem doncs, gaudir de la seva bellesa doncs, a la ciutat.